el Govern ha aprovat la creació i posada en marxa d'un programa de recerca i innovació en tecnologies digitals avançades que impulsi i coordini els diferents agents de recerca i innovació en l'àmbit TIC de Catalunya per aconseguir que el nostre país sigui un hub europeu i global amb tecnologies digitals transformadores de l'economia i la societat. Un acord que s'emmarca dins l'estratègia SmartCat del Govern català, que, com saben, es va reimpulsar recentment amb la inclusió de 4 nous àmbits d'actuació, entre els quals destaca precisament la posada en marxa d'aquest programa, Estratègia de Recerca i Innovació per a l'Especialització Intel·ligent de Catalunya. Aquest programa compta amb un pressupost de 10 milions d'euros procedents del Pla d'Acció de la RIS3CAT, finançat pel Programa Operatiu FEDER de Catalunya en el període 2018-2020. Es destinaran, a més, 500.000 euros addicionals que provenen del pressupost de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital per a la fase de llançament del programa i per la identificació dels reptes de país als quals es vol donar resposta. Els principals objectius estratègics d'aquest programa són la identificació i potenciació del desenvolupament tecnològic en àrees d'interès dins l'àmbit de les tecnologies digitals avançades, establir col·laboracions i sinergies amb centres de recerca i innovació mitjançant la generació de projectes conjunts, potenciar el posicionament i reconeixement mundial per millorar la capacitat de captació de talent i impactar en l'administració, el sector productiu i el ciutadà mitjançant la transformació digital. Per fer-ho, per fer tot això possible, es desenvoluparan projectes col·laboratius de R+D+I amb tecnologies digitals avançades com ho és el 5G, per exemple, la internet de les coses, la intel·ligència artificial, la visió per computador o les tecnologies quàntiques, tots ells orientats a resoldre reptes de país, com deia, que s'identificaran amb la col·laboració de diferents departaments de la Generalitat de Catalunya. La responsabilitat de coordinar i desenvolupar aquest acord serà a càrrec de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital del Departament de la Presidència, però es constituirà un comitè de direcció on hi seran també representants de la societat digital del Departament de Presidència, de Promoció Econòmica, Competència i Regulació del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, de la Direcció General de Recerca, del Departament d'Empresa i Coneixement, així com també el conseller delegat d'Acció, com saben, l'Agència de Competitivitat del Departament d'Empresa i Coneixement. El sistema R+D+I català disposa actualment d'una estructura de centres de recerca que són punters, centres de recerca i tecnològics, punters a escala europea en aquest àmbit, però és del tot necessari un impuls i un programa específic de recerca i innovació per generar sinergies que potenciïn la seva activitat i es pugui establir una visió conjunta de país. Precisament, aquest programa que avui aprovem s'orienta en aquests objectius estratègics de govern. També es basa en el model dual use, pel qual els resultats de recerca són utilitzats en el sector públic i transferits al sector privat. Avui el Govern ha analitzat també el grau de